de Sant Miquel. Quin dia una mirassa, Què et sembla? Ja ho crec. Sempre tipant-nos com ara per un viure satisfet. Això sí, la fartanera. On em dius? Posa Força del món. Os del món força. Calla, consciència. Crideu-me les passions, apalegueu-me. Jo sóc vostre si teniu, preneu-me. Vosaltres només sou una existència. Quin fred que fa! Quin fred i quina fosca! I un llamp furient esquinçava el mantell del firmament. Jo sóc el que tu regne fa tant temps. Oh Senyor, Déu de Jesús, que velles per tots quants t'aimen. Mostrarem el camí de la veritat joiosa. I ja està. Ara ja està enjagut, I et dorms, té una son misteriosa. I a les 3! Opa! Què tal? Ara sí que no penses tant! Salut i pau a totes! Oi! Cap de gent, i gol. Una cada cantó. L'Oriol em penso que no ho ha passat cap vegada, em penso que no. Saluda, Max. Que fires, anem a nosa! Explica això! Masies que nomenes. Com és que no ve el món a redimir-lo? Com és que triga tant? Espera, jorna glòria, en què et deixi vençut, rendit per sempre. Que el Déu de Jacob vos beneesca. Ell vos doni pastors, bona arribada. Llamps, menuda, què tal? Sí, bé has dit, Abderó. Tots junts, anem. Oh, gran Déu d'Israel! Del bon Josep, la vara és florida! Has de veure i conèixer aquesta donzella que sent com a matant. Per mi són escoltades amb reverència i humilitat sense límit. Penyora d'encens, afecte i de domini. I us heu d'apropar per la Ara, de pressa, torna-te'n amb els teus. Camina! Qui hagi? Qui sou, peregrí? És festa per la casa i tots amb bons l'haguem de celebrar. Visca ell!